La Universitat Rovira i Virgili reduirà la presencialitat de cara al curs vinent i eliminarà els màsters que no arribin als 20 estudiants preinscrits. D'entrada, només un 35% o menys de les assignatures optatives es faran a les aules, mentre que la resta se situarà entorn al 40% de classes presencials. Es faran excepcions, però, en els ensenyaments de medicina, infermeria i arquitectura. D'altra banda, el Consell de Govern també va aprovar un nou model de plantilla de professorat pel qual es crearà una plantilla única de places vacants del personal docent i investigador per donar així resposta al desajust existent entre els departaments. També es variarà la ràtio de professorat associat, que es reduirà del 45% de la docència al 35%.